L'Ajuntament de Xàtiva és pioner en la província de València en el tractament biològic per combatre les plagues als jardins i en l'arborat urbà. Experts de la Universitat de València els orienten sobre les espècies que s'han d'introduir en cada cas per a que es mengen a les que donen problemes i així de forma natural s'eliminen les plagues. El que es pretén és mantenir l'equilibri entre els depredadors i les seves preses i al mateix temps evitar el tractament químic de les zones verdes, evitant la contaminació i establint-se una alternativa als insecticides químics. Normalment en espècies vegetals botàniques on s'ha combatit ha sigut èxit al 100%. Una altra cosa són quan estem parlant d'hongos, que sí que n'hi ha hongos també, que en espècies botàniques hi ha que combatir-les normalment en lucha química. Però el que és en paràsits, el que és lucha biològica en espècies animals, en totes les espècies botàniques que s'ha combatit ha sigut èxit al 100%. Els experts indiquen que els tractaments biològics tenen resultats més lents, però són igual o més efectius.